Tinc una curiositat per saber com vas començar tu. Jo vaig començar a guionista l'any 70 a Televisió Espanyola, amb un programa en blanc i negre, que es deia Luces en la Noche, sí. Que el realitzador era un capità de l'exèrcit, tenia molta gràcia perquè de dia estava al quartel. Carai. I a la tarda, bueno, de dia al matí, i a la tarda tenia la plantilla de realitzador. Ja veus. Vaig durar un any perquè van fotre fora per rojo separatista. Jo no era gaire rojo ni massa separatista, però bueno, van posar l'etiqueta. I ja no vaig tornar fins l'any 67, a Madrid, en un programa que es deia Poprama, que fèiem el Carlos Tena, el Diego Manrique, i vam fer un programa que es va dir Poprama, sí. I al cap d'un any l'Arandes, el director de Barcelona de Ràdio Nacional i de Televisió, sí, sí, Espanyola, sí. Aleshores, al circuit català de Televisió Espanyola, em van donar el Musical Express, que per mi va ser ja un hito, no? El boom. I aleshores vam començar-lo aquí i després ja el vam passar a la 2 per tota Espanya. Mm. I allà vaig començar en sèrio perquè en el Musical Express érem quatre i ens repartíem la feina, però aquí ja era jo sol com director del programa. I a partir d'aquí de Sant Joan, quan es va muntar TV3, em van demanar, vam fer el Casa Show, i així ja m'ho vaig començar a creure que servia per la tele. I de tots aquests programes que has fet, amb quin et quedes? Són diferents. Aviam, jo hi ha dues etapes a la meva vida professional. A veure. La intensament musical, des que vaig començar l'any 67 fins a l'any 84, sí, que vaig dirigir una revista de música que es deia Vibraciones, vaig fer durant 11 anys article diari sobre música, vaig escriure llibres i tal, i després a partir del 84, quan començo amb el Casa Show, que ja faig sempre el mateix tipus de programa, yeah, el talk show d'entrevistes i tal. Per mi la història dels 5 anys de Musical Express són inesborrables i encara trobo molta gent que, més joves que jo, però que gràcies a aquell programa van començar a aficionar-se a la música, músics professionals d'èxit d'ara. Però hombre, pues jo quan veia Musical Express pensé, jo quiero ser como estos, tocar ese tipo de música. Sí. Per tant, per mi és una etapa molt important, no? I que a més ja dic, molta gent me'n parla encara. L'etapa de TV3 és única, perquè començar un projecte i estar allà el primer dia, o des del primer dia, fer 5 anys al Casa Show, que és un programa complicat de fer. Complicadíssim. Doncs val lo seu. Sí. Després a Televisió Espanyola hi ha una etapa que jo faig l'Un dia és un dia, que era un programa de nit de la primera cadena, sí, sí, que tancàvem amb un striptease, no sé si te'n recordaràs. Tant. Que també me'n parla molta gent, però per l'striptease. Mira que allà venia gent d'altíssim nivell. Ja, però un striptease és un striptease. I entre mig vaig estar a la SER fent, que també és una etapa que recordo molt de gust. Jo he anat dues vegades a la SER. Els programes de la tarda, el que ara fa la Gemanierga, que sí, deia el Sermón. Sí. Jo sempre deia, com a prova, quan em preguntava, per què se llama el Sermón, el teu programa? Diu, perquè l'hacemos en la SER, si fos en la COPE seria el Copón. I l'Àngel Casas també ha lligat amb això de la tele o no? Home, es lligava lo just. Home, jo crec que la tele dona un plus, no? Això sí. Si sortir per la tele i que et vegi tant milions de persones dona un plus. La veritat és que sí, que, bueno, doncs, més jo va coincidir diversos, o sigui, jo m'he separat tres vegades, he tingut tres parelles estables, diguéssim, yeah, no? Una primera, que va ser la mare de les meves primeres filles, dues noies, després vaig tenir un altre, 4 anys amb una altra parella, que no vam tenir fills, i després ara amb l'Olga porto, farà 25 anys que estic casat amb l'Olga. Carai, tu, 25 anys. Amb molta paciència, i amb l'Olga vam tingut una nena que ara ja té 18 anys. I tu, que saps com funcionen els mitjans de comunicació, com funciona la tele, no has tingut mai problemes de censura ni cap problema important que t'hagi fet pensar que se'n vagi tot a prendre pel sac? Aviam, n'he tingut de problemes tontos, eh? Però me recordo que quan vaig entrevistar Mick Jagger amb motiu de el Mundial de Futbol de 82, sí, els Rolling Stones havien d'actuar a Barcelona. Exacte. Havien actuat, però venien a actuar amb motiu de Mundial, convidats pel comitè organitzador, havien d'actuar a Barcelona i a Madrid. I aleshores, a Barcelona, havien d'actuar al Camp de l'Espanyol. I no sé què va passar, que no els hi van donar permís, potser per la gespa, no sé si malbé. A Madrid van actuar al Camp de l'Atlètic de Madrid. Sí. I aleshores el Mick Jagger estava molt, molt emprenyat. El Gai Mercader, que és l'organitzador dels concerts, sí, sí, l'organitzador, em va dir, té moltes ganes de parlar, si vens a Viena et donaran l'entrevista. I vaig anar a Viena
i vaig preguntar. I el tio se sabia de memòria, el nom del Pablo Porta, del no sé què s'aporta, sabia el nom de tothom que remenava les cireres en aquella competició, en aquell mundial. És en Jagger. I aleshores va fer una declaració explosiva, diu, el senyor Pablo Porta mana més córrer a Espanya. Així, com t'ho dic. Jo em vaig quedar de pena, dic, i per què? Diu, perquè Rey és el president del comitè organitzador del Mundial i ens ha convidat a tocar. I el senyor Pablo Porta ens ha prohibit tocar al Camp de l'Espanyol. Per tant, mana molt més aquest senyor. Aquesta entrevista no es va passar per la tele, perquè quan vaig arribar a Barcelona em van preguntar, el director d'aleshores em va preguntar com ha anat l'entrevista i tal. Dic, home, bé, mira, diu això, altre. Però més coses, parlàvem d'altres temes. I hem gravat una cançó en el Rolling Stone. I diu, això no es pot donar. Ja veus. Diu, no es pot donar. Diu, com a amic et dic que no ho donis. Dic, no, escolta, com a amic no, com a director. Ja, o passes pel tubo o te'n vas al carrer. I no es va donar mai aquella entrevista. Ja veus. I això és una de les coses que han passat. I una vegada em van posar a Musical Express. Sí. Dos setmanes, o sigui, 15 dies, de sanció d'empleo i sueldo. La tele democràtica. Sí, perquè vam passar, era al principi dels videoclips, hi havia una cançó de Duran Duran que es deia Girls on Film, que es veia noies que es barallaven amb un coixí a sobre d'un llit. Sí. I es veia algun pit, sí. Alguna teta per allà dissimulada. Ja. I nosaltres ho vam passar. Però, doncs, per passar això, el realitzador i a mi ens van sancionar dues setmanes d'empleo i sueldo. O sigui, era un programa que es feia per tot Espanya. Vam estar dues setmanes sense sortir. Àngel, què m'has d'explicar a mi? No, és veritat, eh? Que tinc un expedient per dir-los a tots els directius de l'època de totes les cadenes que eren tota una colla de llepaculs. Era terrible, de veritat. Era i és, perquè actualment sé de bona font que no et deixen ni pensar. Quan nosaltres fèiem això que t'he explicat, sí, del programa de ràdio a Ràdio Joventut amb el BAC, sí, era un programa diari de mitja hora, un magazín que es deia Barcelona Internacional. Bé, el gravàvem. Passàvem tot el text que improvisàvem, que fèiem entrevista, una noia el copiava tota màquina, te'l tornaven a censurar, llavors havies d'agafar les tisores a la cinta, tallar aquell tros amb el Marlon Celo i passar-lo a la nit. Vull dir que, imagina't, fer la ràdio d'aquesta manera, una cosa demencial. En fi, Àngel, t'estic donant més temps que ningú. Avui en dia els nostres fills, si es volen dedicar a periodistes, més val que es dediquin a una altra cosa, perquè no hi ha foguer. Doncs bé, Àngel Casas, fins una altra. Gràcies per haver-nos escoltat, que tingueu sort.